del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana i per tant avui ve a parlar com a politòleg, expert en ciències de l'administració de com s'ha de manegar tot aquest problema. El més important és que hi ha una il·lusió i una voluntat de les persones de tirar endavant i això és el que ha fet canviar la, la percepció de les coses. Mm. És evident que és un procés fet des de la ciutadania i que això ha fet, és una revolució democràtica, podem dir, és una transformació democràtica molt important, i que això haurà de tenir conseqüències amb les estructures i amb la forma de funcionar d'un estat proper i independent. Uh -huh. Nosaltres tenim un conflicte amb l'estat espanyol, bàsicament, per diversos interessos, però perquè no ens reconeixen, no ens reconeixen la nostra existència, la nostra manera de ser i la nostra voluntat. Si tu en un conflicte tens en compte l'altra persona, el que pensa, què vol fer, etc. Segurament tindrem un conflicte, però el gestionarem de manera positiva. Jo entenc que si hi ha persones que en un futur no volen un estat independent, però tenim una actitud positiva, i ells també tenen una mm -hmm. actitud positiva, tot això es podrà gestionar d'una manera millor. Mm -hmm. Evidentment, hi haurà conflicte, però ho gestionarem d'una manera positiva. Entenc que el que estem fent està creant una forma nova d'entendre les coses, uns nous valors, una nova ètica. Mm -hmm. I aquests valors i aquesta ètica que estem construint en el dia a dia ens permetrà construir una societat diferent. D'un dia per un altre serà difícil. Oh. Però jo soc eh, amb això esperançador sí. i penso que no solament amb, amb coses concretes, sinó amb actituds. Les societats així més consolidades, Dinamarca, Holanda, etcètera, etcètera, eh, evidentment tenen les normes, però hi ha un sentiment de, una, de comunitat, sentiment de lo col·lectiu, sentiment de pertinença, que fa que a vegades sense gaires normes permeti que a darrere hi hagi uns valors, una forma d'entendre la societat, una ètica que fa que... que no, puc...